Bon dia, soc Paula i jo Marta. I som del Col·legi Ave Maria de Can Caixent i anem a explicar els materials utilitzats per la cristal·lització. Per calfar el solut i l'aigua destil·lada matitzat o els calefactors elèctrics o els menjadors d'alcohol. Per la quantitat d'aigua destil·lada o les provetes o els vas de precipitar. La temperatura l'hem medit en els termòmetres i per mesurar el resultat dels nostres cristalls hem utilitzat les regles. Per donar-los color tenim blau de metilè o colorant alimentari. I per saber la quantitat de solut hem utilitzat les bàscules elèctriques. Per a tirar la dissolució hem utilitzat uns cristal·litzadors que ens han proporcionat els de l'Museu de les Ciències i hem comprat aquestes neveres que s'han ficat dins sulo per a que formin Aquests són els resultats que hem obtingut en el procés de cristal·lització i nosaltres hem decidit que anem a presentar-lo per al concurs universitari.